Aquest era l'ambient que es vivia ahir a la tarda als pisos de gent gran de l'edifici Balmes. Aquesta setmana el rei i la reina del Carnaval d'Olot han tingut molta feina. Durant aquests dies també han estat visitant diversos col·lectius de la comarca com residències de gent gran o escoles, portant la rauxa i la disbauxa que els espera a tots aquest dissabte. És una manera de portar-los al Carnaval, ja que ells no podran estar a la rua, doncs com a mínim que tinguin, no sé, una petita peça de Carnaval també dintre de casa. Me gusta mucho porque la gente mayor yo creo que se lo merecen, que han pasado un poquito malamente con el COVID y es una alegría y son tan agradecidos que la verdad que disfrutamos mucho con la gente mayor. Hemos de fer passar un rato bé, que feia molt temps que no podíem i teníem moltes ganes, perquè tu, tan tancats, ens hem tornat no sé com. Ja que hi ha tants de bruixots i bruixotes, ja si se'n porta aquesta mala baba que tenim encara. Els reis han sent molt generosos, perquè no han set reis de l'Orient, però ens han donat carmelo. Home, esclar, però com que cada any l'havíem fet, i ara ja feia 2 anys que no es feia, doncs el trobàvem a faltar. Però esclar, que me la fèiem, que la fèiem bé, anava, vull dir, perquè esclar, fèiem aquí tota la gent, després menjar la xocolata, aquest any ja no ho podem fer això, però bueno, ens ho menjarem a dalt a casa. Anar visitant escoles, residències i de més ens va carregant les piles d'una manera increïble i el que tenim més ganes d'acabar de donar-ho tot ja dissabte també per com tornar tot el que ens estan donant. El contacto con los niños, la inocencia de los niños, que te alaban así como un, no sé, y la gente mayor con la cara de cariño que te miran, es mucho cariño. Sí. Exacte, és que això, o sigui, tot l'amor que es rep és impressionant, o sigui, no té paraules. Després de setmanes de sequera, ara el que preocupa l'organització és el temps. La previsió meteorològica indica pluja, però el Centre d'Iniciatives Turístiques encara està a l'espera. Si el temps ho permet, doncs, la gran rua del Carnaval d'Olot tornarà a omplir els carrers de la capital de color, de música i de diversió. Enguany hi participaran amb unes 16 carrosses i un grup de samba de Barcelona i amb arrels brasileres. La gran rua del Carnaval es podrà seguir en directe per Olot Televisió a partir de les 6 de la tarda.